Esportí és una de les barriades de Palma que té arrelat el sentiment de poble. Amb motiu de les festes, centenars de veïnats han sortit a la plaça Madrid per compartir el tradicional sopar a la fresca. N'hi ha que no s'ho perdrien per res del món. Que està molt bé, que és una cosa per veïnats i està molt bé, no és vera, perquè qui més que menys les sopes i els frits els agrada molt, i els agrada venir, amb tots els amics, tots són amics dels clubs, tots ballant junts, i jo, que sigui major, també vaig boleros, però ara me vaig fer mal un peu, però me llevaren el guix ahir i vaig dir, cos, que m'han tornat a embenar, en so guiato, me'n vaig a la plaça. Fa més de 20 anys que el barri palmesà d'Esportí organitza el seu tradicional sopar a la fresca, una oportunitat perquè els veïns comparteixin una vetllada de festa. Prop de 200 persones se reuniren enguany al voltant de la taula per tastar un menú ben mallorquí. Tot a punt per servir el sopar als veïnats d'Esportí. Prop de 200 persones no es volen perdre el menú d'aquesta nit. Sopes mallorquines, frit, vinet i un bon gelat per a tota la família. Fa 21 anys que fèiem aquest sopar nosaltres ja. Des que vàrem venir aquí, des que vàrem obrir el negoci, vàrem fer el restaurant. I ara, amb la crisi, és poca gent. Hem fet almenys 100 o 150 més, i havien de córrer més. Enguany hem fet sopes mallorquines i frit mallorquí. Un sopar mallorquí que fèiem a la fresca, palo, moscatel, tot mallorquí, vi mallorquí, tot mallorquí. Ens aixecàvem a les 5 del matí, anàvem a Mercapalma 2 dies seguits per comprar tot això, perquè tot això és una mole, això és sacs de gros. Començàvem a tallar, el dimecres ja començàvem a comprar la verdura, el dijous ja començàvem a fer les colnetes i tot, perquè ens duen 100 cols, 60 quilos de prova, perquè també hi ha frit mallorquí, sofrits, és un desastre aquest dia. Estic tentat per totes a mà. Hombre, aquest sopar a la fresca mos agrada perquè mos reunim un parell d'amigues i ho passam bé, a part que són socis del club, i també venim i fem yoga i fem coro i mos entretenim, mos serveix de distracció. Està molt bé, cada any és estupendo, y molt animat y molt bé, y el sopar bonísimo. Pues mira, he venido con todas las amigas, que somos un grupito, y porque venimos cada año, y bueno, a pasar un ratito agradable. Nosaltres el que volen sempre dèiem és que la gent surti al barri, baixi, fer poble, fer barri, i que tots ens integrem. El sopar ha de ser una cosa un poquet ja com a culminació de les festes, perquè fem més activitats que són obertes per tothom. Fer germanor, fer barri, fer poble, i que tots almenys ens cinquem aquí cordialment i sortim al carrer, que és el que volem. Estupendo, sí, me sembla molt bé, perquè mira la gent que han juntat, han juntat molta gent del barri i d'altres barris també que han vengut gent, i en fi, està molt bé. És que nosaltres som d'una comissió d'un esplai que hi ha aquí darrere, de gent gran, un espai de gent gran. Claro, pues estan bastant units en l'associació de veïns. I entonces pues mos convidam, mos fem, en fi, això, mos convidam. Que està molt bé, que és una cosa per veïnats i està molt bé, no és vera, perquè qui més que menys les sopes i els frits els agrada molt, i els agrada venir, amb tots els amics, tots són amics dels clubs, tots ballant junts. I jo, que sigui major, també vaig boleros, però ara me vaig fer mal un peu, però me llevaren el guix ahir i vaig dir, cos, que m'han tornat a embenar, en so guiato, me'n vaig a la plaça. Pues ara estem emplatant les sopes mallorquines perquè puguin sopar. És el primer plat i després farem el frit i emplatam de pressa perquè no se refredin. Molt bon ambient i, bueno, el companyerisme és fenomenal. Aquí el jefe, vamos, de meravella. Molt guapo, molt guapo. A més, tot diuen que molt bo i això encara més bo encara. Ajunta molta gent, això. En el barri encara més, encara molt més. Mira quina quantitat de gent se presenta aquí. Jo crec que sí, que és una bona idea. Almenys coneixem gent del barri, ens coneixem tots. Estic menjant les sopes aquestes i cada any se supera el que ho fa, en Sagra, el restaurant Sagra. I ara menjarem frit mallorquí, tot mallorquí. Estem a Mallorca, tot mallorquí. Palo, coents, sopes mallorquines, frit mallorquí, còquia, gelat, que més volem, i asseguts, y nos la serveixen. Cada año la gente nos es fiel, así que estamos muy contentos, la verdad.
Y bueno, yo he ido quitando platos, me han dicho que todo muy bueno, casi todos venían vacíos, así que muy contentos. Toda la gente del club, que lo organiza junto con mis padres, nos ponemos todos a uno desde las 5 de la tarde, todos montamos, vemos que no falte nada, luego recogemos todos, hasta que no queda todo recogido no nos vamos. Sí, yo creo que junta al barrio y para otras cosas que pueden llegar a pasar, supongo que sí, que junta la gente. Les festes serveixen per poder xerrar amb un parell de veïnats, perquè avui en dia, entre la gent que passa, que va fer feina, que viu per aquí i duen el mòbil en la mà, jugant en el mòbil tot el temps, i després la gent que se queda de dins que seu mirant la televisió resulta que no tenen contacte, però ens agradaria més que hi hagués més coses d'aquestes, perquè ara avui tota aquesta gent no mira la televisió, està en nosaltres i espera ballar, i si vol treure una ballar, balles i xerres una mica, i això és preciós, perquè jo el que aprecio més en aquest món és una besada de la dona, una d'Ernet, una de la filla, i en tant en quant una ferradeta amb una persona que no sigui dels meus, perquè això sí que dona vida. I de tot l'equip de la Mirada d'Estiu feim una forta ferrada en Jaume i a tots els veïnats d'Esfortí per la seva simpatia. Ahir vàrem assistir al Cercavila, que dona inici a les festes des de la barriada d'Esfortí, i avui se celebra un dels actes més populars del programa, el concurs de coques dolces i salades que converteix la plaça Madrid de Palma en una pastisseria. Elisabet, què mos contes? Que vos cont, que jo quedaré aquí fins ben tard a veure si tothom m'ha donat tastar un tros de ses coques. No sé si ho podeu veure, però bé, de moment n'hi ha 20, el que dius tu, Victòria, entre dolces i salades, i totes fan una cara impressionant. N'hi ha de més típiques, de més clàssiques, coca de verdures, coca de trampó, coca de tombet, però n'hi ha qualcuna que, Déu-n'hi-do, és ben especial. Però bé, jo m'agradaria parlar amb el president de Associació de Veïnat. Salvador, com va això? Hola, bones tardes. És tot un èxit, eh? És tot un èxit, a pesar de que tenc que mos fa, perquè passam una penada de Això sa m'anava a dir, aquí fa una ventada, hi ha una negró que jo espero que els temps mos doni un poquet de treva, perquè si se banyen totes aquestes coques serà una verdadera llàstima. Molt en menjarem en el final, vull dir que aquestes estan condenades a acabar menjant. Més banyades a manco, molts de menjarem. Exacte, això és vera. Anem, explica-mos, fa ja 10 anys que celebreu aquest concurs. Sí, això ja deu fer 12 anys que varen començar, devia ser el 2000, i aquest concurs cada dia va més a més. Que hi participen, no? I encara de moment han arribat una vintena, encara espereu que n'arribi qualcuna més, no? No, ja no vendrà cap més. O sigui, 20 coques en el final són, o 21? Bé, 20 o 21? 20. I a veure, aquí poden veure el trofeu, no sé si els podeu veure, primer classificat, segon i tercer. Els premis en si no són metàl·lics, però per ells és tot un orgull, però hem de dir, Salvador, que feis un regal a tots els participants. Sí, a tots li s'han regalat un davantal, com és que tu dus. A mi m'han fet posar, que qualcuna me dirà qualque cosa, perquè me dirà, Nina, tu no has fet coca i te poses davantal. I un mocador. I també n'hi donam en el jurat. Vull dir, és una manera de participar. I els que mots sobren les empleem per sopar a la fresca, que feim els divendres. I com que tenen un programa tan ple d'actes, aquí s'aprofita tot i se reutilitza. I els recursos són escassos, però veus, els trofeus un simbòlic, però està bé. Feis unes festes, de fet, ara m'estan dient que vendrem a fer un reportatge en aquest sopar a la fresca i que el podrem veure dilluns, o sigui que tornarem a Sant Esfortí. Vos esperam, perquè seran, però concurrit, si estàs ho permeteix, Que a més és mallorquí, amb frits, sopar mallorquines... Un sopar mallorquí a la fresca. Que és autèntic. Sopar mallorquines, frit, olives tancades, coents, gelat mallorquí, tot. I vi mallorquí. Des principi fins en el final. I no sé si podeu veure, no sé si en Geva mos ho podrà mostrar, però no només són les mestresses que tenim darrere nosaltres, sinó tot el públic que convoca aquest concurs de coques comencen a caure les primeres gotes. Mireu això, quina gentada no hi ha. I és que és el que parlàvem, ara d'aquí una estoneta començarà el jurat a fer aquest tast per fer les valoracions i després amb aquestes coques cada madona, cada propietària fa el que vol i el que sol fer és repartir-ho entre tota la gent que s'ha acostat fins aquí. Però anem a parlar amb qualcuna d'elles. Ja plou, ja ho sé. 2 segons que estic en directe i ara m'ho anirem a cobert. Conteu-me, què heu fet vos? Jo, una coca. Ja, però quina? No sé si se pot dir. Sí, perquè no sabeu, digueu. Una coca estufada, Cati, jo no en Cati. Una coca estufada. Una coca estufada de? De Danone. De Danone, molt bé. A veure, o sigui, ja Elisabet. m'ha dit clàssiques i... Ai, està ploguent de veres, digues, Victòria. Ai, que comença a ploure. Escolta, el jurat amb aquesta base per donar els premis, perquè clar, hi ha dolç i salat... Ho he demanat fa una estona, no se basen en res, és un poc subjectiu, però bé, és que el paladar és el que té. No hi ha ni textures, ni olors, ni res. Sí, va un poc a gust, ells posen una puntuació absoluta i després baremen i trien els que troben que se n'ha de dur el premi.
Ara tothom ja treu el paraigua, o sigui, com podeu veure, les coques se banyen... Hem perdut la connexió, pareix que arriba el mal temps davant de veure a la zona d'Esfortí. Bueno, després ja veurem si els tornem a connectar o no. La tenim? Sí? Ai, que t'havíem perdut, Elisabet. Tornem. Això és un poc locura, man. Conteu-me, perdoneu-me, quina coca heu fet? Aquesta, el número 2. I què és? De què és? De mussola, espinats, de verdura... Una clàssica. Recepta de la predina. Falla, la connexió no mos va bé, justament. Bueno, després intentarem tornar a connectar amb ella. I en Esfortí de Palma ja estan de festa. No és així, Elisabet? Així és, Victòria. Hem de dir que el passacarrers encara no ha sortit, però bé, sortirà en qualque moment, però és igual. L'important és que estan tots els veïnats aquí a la plaça, que s'estan passant bé, que estan de festa i que la festa segurament s'allargarà més del que em feien comptes, però és igual, no passa res. El que dèiem, després d'aquest passacarrers i d'aquest correfoc que començarà en breus instants, després, no sé si veus, hi ha un escenari preparat, abans l'hem mostrat, i és que els joves d'aquí d'Esfortí també faran actuacions, i en aquest cas han decidit que siguin de cant. Però bé, jo m'agradaria parlar amb la Marta, ella és dinamitzadora de Dinamo, del grup de joves d'aquí d'Esfortí. Marta, explica'm-nos una mica. Aquesta hora baixa l'heu organitzat vosaltres, no els mateixos joves? Sí. Mira, l'associació de veïns ens va proposar fer una hora baixa vespre jove i com que nosaltres teníem detectat un grup de joves aquí actius amb ganes de fer coses per barri, vàrem decidir això, reunir-nos, hem fet una comissió de joves, han estat 5 joves actius que han decidit ells el contingut d'aquesta festa. I així ha estat. Vàrem decidir, com que alguns d'ells són cantants de diferents estils, vàrem decidir que la temàtica fos aquesta i s'han unit companys seus i hem aconseguit són uns 10 que cantaran. I mateix són molts. Sí. La veritat que molt bé, ha hagut una molt bona resposta per part seva. I diferents estils, me diu una Marta, és que a més aquí tenim una petita representació d'aquests estils, tenim una Jennifer. Hola, Jennifer. Hola. Tu cantes soul, no és vera, a més t'agrada moltíssim, i això de que la plaça estigui plena de gent i haver d'actuar davant tanta de gent no te fa vergonya? Sí, pero hay que ser profesional, intentar ser profesional y... Clar que sí. Es un sentimiento muy bueno que esté llena. I de Jennifer, si qualcú mos està veient ara i encara se vol apuntar aquí a les festes d'Esfortí, fem una petita demostració del que podran veure més endavant, també si s'animen. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it, and it was dark, but I was over, until you kissed my lips, and you saved me, my hands, they're strong, but my knees were far too weak. Molt bé, Jennifer, no te vull interrompre, me sap greu interrompre, però clar, és que si volen que cantin ells, han de dir que això no és fàcil, Victòria? Tu no entens aquestes coses, però sense música de fons, i no sé si els sentiu, però les xeremies per allà darrere, fàcil no és. Rocío, què cantaràs tu avui vespre? Pop, balada, algo así. A ver, venga, va. Por esos días, por venir, por este brindis para mí, por regalarle la intuición al alma mía, porque los días se nos van, quiero cantar hasta el final, por otra noche como esta doy mi vida. Molt bé, moltíssimes gràcies i molta sort per avui vespre. I el que dèiem, tots els estils Victòria, i aquí tenim un altre estil ben diferent. Marcos, tu més ets d'Esfortí, aquí és la teva gent de tota la vida. Sí, bé, de tota la vida no, perquè no he viscut tota la vida aquí. I ahir vos canta rap, vinga va, que m'on hem d'anar i te volen sentir. Vale, pues... Tú podrás reírte todo lo que quieras, tú solo eres el necio que no se puede valer, jamás podrás librar cada una de tus guerras, la fama te ha cegado y ahora te cuesta ver, te saliste del camino y no encontrar la meta, pero hace mucho tiempo que se acabó el game, haces cada letra creyéndote Lil Wayne, yo aspiro a ser tan fuerte como Super Vegeta. Molt bé, moltíssimes gràcies. Mireu això, quina expectació que ha creat aquí. Mem, aquí heu vengut a veure vosaltres. Jo jugar a futbol. Ah, vale. Aquí quedem, a la plaça de Madrid. La festa no ha començat, o sigui que si encara vos hi voleu apuntar, que sapigueu que queden moltes hores. O sigui, ja ho sabeu, festes d'Esfortí. Moltes gràcies, Elisabet. Genial.